Diumenge de miracles. Tornem a estar aquí, a Tot s'hi val, a la temporada 2. Una primera temporada intensíssima, plena de descobertes i de 17 episodis que ens han donat moltes alegries. Però tot això no hem pogut fer-ho sense tots vosaltres. Ens esteu escoltant, el que ens doneu aquests aires que ens ajuden a seguir endavant. Tornar no només és continuar, sinó és tornar-se a reinventar. És mirar enrere per veure tot el que hem fet i alhora mirar endavant pel desig de què? De superar-nos, per tirar més endavant i per creure que aquest projecte pot seguir sumant idees, fets i sobretot històries per explicar. És arriscar una mica més, és ser més valents, escoltar més veus i sobretot obrir debats i més finestres per poder dialogar i poder transportar-vos a tots vosaltres una informació que sempre us agradarà. Després d'un estiu que ha passat volant, on tothom ha tingut mil coses a fer, tornem a estar aquí, a fer feina, a posar la mirada on realment importa. Així que poseu-vos còmodes perquè arriba la segona temporada de Tot s'hi val, perquè com sempre el que compte és que tot, absolutament tot s'hi val. Carlos Roger, Marc Garcia i Adriana Arce a Tot s'hi val, temporada 2. I aquesta vegada més salvatge que mai. Com diu, la sintonia és més salvatge que mai i ja apareix una nova personeta dintre d'aquest estudi que tant li agrada al Javier Sáez. Què tal, Adriana Arce, com estàs? Hola, què tal? Molt bé, molt content. Fes una petita presentació, Adriana. Qui ets? Vale. Com sempre dic, em dic Adriana Arce i sobretot soc de Santpedor, d'un poblet al costat de Manresa, i estudio amb el Marc i el Carlos periodisme. Jo faig periodisme sol, ells fan periodisme i comunicació audiovisual. I res, tenia moltes ganes d'estar aquí amb vosaltres. M'agraden les persones que els agrada l'origen. Jo no acostumo a fer-ho, però ho hauria de fer més. I dic que sóc de Balaguer. No ho dic. Jo sóc de Sant Cugat del Vallès. No li importa a ningú. No és gaire interessant. No, és que el problema de Sant Cugat és Sant molt Cugat em proximitat. ve altres coses que no m'hauria de venir. Que no ho pensarem. Marc Garcia, 17 episodis amb tu, Sí. t'he tingut d'aguantar, hem tingut tensions, no tensions, tornes a estar aquí, a aguantar-ho. Sí, torno a estar aquí perquè jo tenia moltes ganes de seguir amb aquest projecte. No us enganyarem, però vam tenir dubtes de Crisis. seguir o no, ho vam parlar, necessitàvem una tercera veu i crec que han fet el millor, a part de tornar, crec que ha sigut fitxar l'Adriana. Sempre Sí. ho diem, eh? Sí. És veritat, és Sempre. veritat. Encara no heu escoltat la meva veu. Com que no? Sí que l'hem Aquí. escoltat, Sí que sabem qui ets. l'hem escoltat i sabem qui ets Gràcies. i ens agrada. La gent preguntarà, on està la Laia? La Laia està d'Erasmus, està disfrutant... On era? Amberes. Amberes. Era Amberes. Des d'aquí li donem un gran record, uns petons i bueno, que estem aquí. Vull dir, algú Hem tornat. ha de vigilar el castell, Javier Sáez, primera aportació de la temporada. Nada, que me ha encantado. Es como, bueno, sí, abrazos y bueno, va, seguimos. No. Es que a mí en mi casa decían que alguien tiene que vigilar la casa y barrerla. Pues ya estamos aquí para barrerla. No se preocupen ustedes que nosotros sí. estamos aquí y barremos. Comencem sempre amb la secció del Marc. Sempre, abans de començar, si ens ha passat alguna cosa estranya... Sí, la diem, la compartim. La diem i la compartim. A la tertúlia. Això és Sí, com aquesta tertúlia, és setmana. petita Clar, és que tertúlia. per avisar, jo vaig en blanc, Sí, d'acord? clar, ella va en O sigui, blanc. jo Sí. he arribat aquí i ells m'han com de guiar una mica. Sí. O sigui, que expliqueu-me. A veure, nosaltres sempre a la tertúlia expliquem coses que ens han passat. Val. Mira, per exemple, a mi fa uns mesos em va passar una cosa que em va deixar bastant encuriosit. Vull dir, vaig conèixer una noia, no una noia, vull dir, era l'amiga d'un amic meu, i a l'hora de presentar-me, el que va passar és que li vaig anar a fer el gest de donar-li 2 petons i la noia em va com refusar. Em va com apartar. Vale. I jo en aquell moment es va crear un petit núvol inquietant i vaig dir, no vaig saber reaccionar, que és normal, eh? Sí, Em va dir, no sé. I jo li vaig dir, a veure, pues com et saludo? Hola. Dic, vale, hola, pues hola. Hola. Així. Però, llavors, aquí no sé què em passa, que no sé, hem agafat aquests hàbits col·loquials que jo a una noia li donaré 2 petons. Vale.
Puc dir la meva opinió? Sí, evidentment. Clar, D'acord. estem Això és aquí. per això, no, per és això és que, la és que tertúlia. m'agrada això. Jo crec que els espetons s'haurien de començar a eliminar. Sí? Sí. I què vols? A mi, Ma? no, a mi Ma com m'agraden els les homes? abraçades. Abraçades. A mi m'agraden Sí. les abraçades. Però saps el que hi ha? Jo comparteixo la meva opinió i és abraçada és per una persona que és coneguda, que ja coneixes, Que la coneixes, hi ha Depèn. confiança. i dos petons és una persona que vas a conèixer o que no tens tanta confiança en Vale, ella. t'ho puc arribar a acceptar, però depèn del context, prefereixo que em donis una abraçada encara que no m'haguis conegut. Però no una abraçada d'aquestes de quan coneixes algú i fa molt que no veus Vale. aquesta Sí, persona. evidentment, no, Una evidentment. abraçada de simplement el braç aquí sobre, Vale. saps? I dones doncs, un petó a la galta si vols, però això de dos petons a tota una rotllana, no. Jo crec que s'hauria de S'ha acabar. de dir que la nostra colla d'amics s'està començant a fer l'abraçada. Clar, en vale, vez dels doncs, dos petons. Carlos, Sí. el pròxim cop a la noia, Una abraçada. efectivament. Molt bé. Molt bé. Vale. Pues Javi, si tirem la secció del Marc, que segurament ens portarà notícies que no Sí. ha preparat. Sí, mira. Ah, I un sí, joc les ha- també. les ha I un preparat, joc. les ha preparat. Avui les he preparat. Oh. Good morning, New Yorkers. Looking for another beautiful day here in the city. Clouds to start us off this year. Temperatures staying high. De què parlen? T'ha agradat la sintonia, Adriana? Estic flipant. Escolta una cosa, l'inici no et genera... Tu has mirat la sèrie Gossip Girl? Sí. Vale. És l'inici, És l'inici, aquell? eh? No t'has fixat? Hello, New No York. me'n recordava. Hello, New York. Bueno, no puc, és que M'encanta, és una m'encanta. sèrie que m'encanta i no ho hauria de dir mai, perquè la gent se queda flipant. No, no Me passa la vaig res. tragar tota. Què ens Avui portes sí. avui? ara en aquest moment torna de què parlen. Un espai on posarem l'orella al carrer, a les xarxes, als mitjans, per descobrir temes que no ocupen una pantalla, un titular del diari, no. Portarem temes que són importants, però que no estan a primera línia de diari. Per què? Perquè els diaris, al final, tu ja veus el diari, la portada tu ja la veus. No parlarem aquí de la flotilla. No parlarem perquè estan a totes les portades de tots els diaris. Vale? Llavors, no parlarem d'altres temes que Bueno, o sí, puguin ocupar depèn. les portades O sí. també. Vull dir, sí, clar, podem si parlar-hi. ens cau una bomba aquí a Barcelona Evidentment parlarem. parlarem de la bomba de Barcelona. Però la meva secció és una mica més enllà. Notícies màgiques, notícies top, notícies que trobes més a xarxes socials o notícies que no ocupen portades de diaris. Vale. Ni portades de ràdios ni d'informatius. Vale. Què Doncs ens avui portes? volia començar una notícia molt impactant. Vale? Al Regne Unit, una família espanyola. Esteu situats? Sí. Nen de 3 anys. Atacat per un gos. Vale? La mare al costat, què fa la mare? Xuta el gos. Xuta el gos. Va pel gos. Vale. Bien. Pues què passa? Que el gos ha atacat a la mare i l'ha deixat en estat crític amb 196 punts de sutura al cap. 196 punts de sutura! Però què li va fer? Li va fotre una patada? No, la mare va anar a pel gos i el gos va atacar la mare i el nen... Què penseu d'això? 196, Són 196 punts, Són molts punts. Però és que- Jo mai havia vist algú amb 196 punts de sutura al cap, Javi vol parlar. Però Javi, espera, això el gos a la mare? el gos a la mare. Pues feia dies que no menjava, No, sí. Sí, sí. La El cosa, gos tenia gana, molta gana. el futur te l'explico, no? Què passarà? Què Que passarà? el gos el mataran. El sacrificaran segurament. Efectivament. Sí. Sí, clar, òbviament. Sí, amb aquestes coses passen això. Creus que s'ha de fer? Jo crec que no. Jo penso que... Per què el gos va pel nen? Aquesta és la Sí. pregunta. Per què el gos va pel nen? Hi ha moments que els gossos... Fan un clic. Fan un Clar, clic. de vegades no saben distingir. Si tenen gana, de vegades es tornen una mica... No, és que amb una curiositat és que el meu veí em va fotre bronca l'altre dia perquè el meu gat salta a la comunitat. I llavors jo em va dir, aquest gat és teu? I jo sí. I em diu, pues no pot estar aquí. I jo, per què no? Jo pago les zones comunes, les pago. I em diu, no, perquè si tenen un apretón es pixen i es caguen aquí. I jo dic, no, que el meu gat no pixa i no caga si no està al seu lloc. I ell, que sí. I ja està. És diferent que 196 punts al Sí, sí, cap. evidentment. Una Has predona comparat de l'escala de la Sí, sí, comunitat. molt bé. Sí, evidentment. Bueno, segona notícia, vale? D'acord. La segona notícia, relacionada amb l'empresari, és que el Javi riu, relacionada amb Elon Musk.
Vale? Què opines Vale. d'Elon Musk, Adriana? Tens una opinió ferma d'Elon Musk? Aquí o m'heu no? portat a posar-me com a la corda aquesta de no poder parlar de coses o de sí poder parlar de Sí. coses. Sí, es poden parlar. Clar, jo Poden puc, parlar. puc ser Tu pots lliure. parlar. El programa es diu Tant. Tot s'hi val. Tot Tot s'hi s'hi val. val. Si aquest podcast és perquè et sentis aquí i siguis lliure. I si vols parlar d'alguna cosa, si no la vols dir, no I, la clar, digues. i si no vull donar la meva opinió encara, Pues no la tampoc. diguis, no. Vale, No, no la em diguis. guardo el que penso de l'Elon Musk. Sí, Vale, jo perfecte, no, molt bé. jo no me Molt bé, guardo. Tu no te la guardes. L'Elon Musk em sembla una persona que està com antiquada, vull dir, està als anys 60, vull dir, Vale. curiosament està als Estats Units i encara es pensa que tenir Bueno, és diners és el rei del món. és que el I el problema- problema és que s'han juntat l'hambre con les ganes de comer. Sí. Quan se junten aquests dos, problemes. Sí. Llavors l'Elon Musk ha tingut la sort de tenir una empresa que li ha anat molt bé, però si surt dels Estats Units, que vigili, Sí. que vigili, perquè potser no volem, no volem que li passi res, però que ha de vigilar perquè diferents comportaments que no són d'aquesta època, però ell sí que els està portant a aquesta època, pues està passant. Sí, saps el... Posem foto d'Elon Musk. Sí, Saps el problema dels Estats Units? M'ha agradat molt això, molt resistència, sí. està bé. Als Estats Units, la seva esquerra, perquè no tenen esquerra, és com l'extrema dreta d'aquí, Clar. quasi. O sigui, i llavors això és un problema bastant gran perquè als Estats Però Units és una la cosa que principal sol potència del passar món. als Estats Units. I sol passar als Estats Units, i és la principal potència mundial, i pues, ja està. Ells pensen d'una altra manera que pensem nosaltres, i ja està. Jo crec que ells, quan van néixer, van agafar un altre aire. Sí, per això. Aquí tenim el que teòricament és un dels homes més poderosos del món, i mira quina cara de boig que fa. Cara de boig. Explico Vale, la explica'm notícia. La notícia és Wikipedia no té competència. Doncs Elon Musk ha dit, pues jo crearé la Grokipèdia. Grokipèdia es diu. Vale. Vale, i això és la notícia que ha fet oficial que Grokipèdia serà la competència de Wikipedia. D'acord. Sí, doncs pels Aquesta és la creadors notícia. de Wikipedia, vull dir, susto, Sí, però s'ha de dir que també la Wikipedia No és una font fiable. no és una font 100% fiable, Exacte. perquè Som nosaltres Tu qui pots l'editem. escriure, o sigui, Exacte, tu tu pots pots escriure escriure. Sí, això Per ho he això, vist. per això em sembla molt curiós. Sí, Però després... què crearà Grokipèdia? Una mena de Twitter... Mira, mira, mira. Molt bé, molt bé. Uau, està mirant molt malament. És que, bueno, primer de tot que s'afeito, perquè aquests 4 pèls d'adolescent de 16 anys... Deixa. Sí, no podem treure que aquesta persona, deixant a marge opinions més sentimentals que tinguem cap a aquesta persona és molt intel·ligent. És molt intel·ligent. Molt És intel·ligent. molt intel·ligent. intel·ligent. Perquè qui havia pensat que Wikipedia no tenia competència? Ningú. Clar. Ningú. O, Elon Musk. I per totes les coses que té, és molt Evidentment, intel·ligent. Quin és el evidentment. problema? Quin és el problema? Que quan aquesta gent tan intel·ligent entra a llocs on potser no hauria d'entrar, doncs passen coses com les que van passar. Ara Sí. no posarem el vídeo, perquè no cal posar el vídeo o no cal veure tot el que ha fet aquest últim any amb persones dels Estats Units, però suposo que ja ho estareu entenent. Sí, sí. Que què em sembla que faci competència a la Wikipedia? Pues el mateix que em sembla que hi hagi el ChatGPT i el Perplexity allà. O sigui, ens funcionarà? Sí. Funcionarà els dos. A vull veure, dir, a veure què s'explica per allà, també. La Perfecte. cosa és que a mi em van explicar, vull dir, marxant una mica del fil, és els comportaments que està tenint aquesta gent, que vull dir, representa a molts milions de gent de Nord-Amèrica, és que s'ha fet la Ryder Cup i s'ha fet a territori estadounidense. Llavors, m'han explicat, mira, pam, el senyala, pam, aquest moviment que... No, però he fet així. Amb l'esquerra, l'ha així. fet amb l'esquerra. Va, L'ha ja fet amb està, l'esquerra. He fet Ja així, està. he fet així, Ja està. aixecant la mà. Bueno, m'han explicat el número 1 justament que és d'Irlanda, que és el número 1 de golf europeu, explicava que no vol tornar a jugar als Estats Units on s'han fet aquesta Ryder pels comportaments que han tingut els nord-americans amb la gent d'Europa. Vull dir, la seva dona Sí, sí, amb sí. insults, tirant botelles, el president Donald Trump tractant com si fossin Escòria. verdugos... Sí. Vull dir, és aquesta calanya de gent. Vosaltres sabeu que té una filla, L'Elon Musk. Mm. Jo no ho sabia, que, això. bueno, té molts fills, Elon Musk, però té una filla que no la reconeix com a filla, que va dir públicament que per ell estava morta. Ah, sí, això no ho sabia jo. És transexual i no La filla. l'accepta. Pues jo això O no ho sigui que sabia. veiem una mica també Sí, no, al final el tipus és- de persona, sí. no? Escolta, sí. l'Elon Musk, bueno, anava a dir una cosa, però aquesta universitat no és millor dir-ho. Bueno, Llavors pues, no ho dic. potser millor que no. Bueno, ja està. Canviem És de tema. catòlic. Sí, Canviem de tema. Ens ens anem. Tercera. Una cosa, i- espera, és catòlic?
Sí, Sí, l'Elon no? Musk és catòlic. Sí. Doncs no ho puc És dir del- sempre. Jo crec que sí, Agnus Dei. jo crec que sí, jo crec que sí. No. Bueno, el cas és que... És broma, universitat. Tercera... Javi per part de riure. Tercera i última notícia, després faré un joc, vale? Vale, He portat va. un joc després d'aquesta notícia. I és que aquesta notícia té a veure amb... Oh! He portat música. Sona? S'ha de Sí. fer així quan no la posa? Sí. Sí. Ah, val. No, fem així perquè fem pressió. Hermano, mira este que es un tonto que habla. Mireu que sona, mireu que sona. Pero si es un tonto. Ya es un yonki, tío. Dejarle ya, que es un pelele. Això és la meva època de jove. No m'agrada gens. Tothom ha aquesta escoltat el Morat? No, no, Sí. jo no Jo, puc. jo també he tingut la meva època d'escoltar el Morat. Doncs bé, el seu germà, sabeu el que ha fet o no? Què ha fet? Ha estat detingut perquè a les festes de Molins de Rei va marcar amb una navalla el somriure del Joker a dos joves. Va agafar amb una navalla Com i va els fer... de... Com es diu? Gamarra, no? Sí, va agafar així, Com- amb la navalla i va tallar a Però dos això, joves. però això té un nom, En Sí. plan, sí. Bueno, És com un clan. vale. Doncs ha estat detingut per això. I això ha portat molta polèmica. Perquè l'extrema dreta d'aquest país s'ha aprofitat d'això. Vale. Què ha dit? Què ha dit l'extrema dreta? Han fet vídeos a TikTok, que ja sabeu que a les xarxes socials i als TikToks dels partits polítics Mira, estan a l'ordre del em dia. fa una gràcia que volen anar de guais i són uns pringats. Han fet un TikTok tots els- dient tots els que per, partits molt polítics. que per molt que aquest tio que per molt que aquest tio tingui nacionalitat espanyola i que el Morat generi la quantitat de diners que genera, aquest tio hauria d'estar fora d'aquest país. Això els hi han fet. Ha estat detingut, no sé si ara ja ha sortit en llibertat, però aquest tio té bastants càrrecs, el germà del Morat. I bueno, aquesta és la notícia que portava, Que perquè s'han- em sembla s'han bastant... aprofitat. Sí, em sembla bastant curiós, perquè... Bueno, aquestes són l'estil de notícies que porto. Et dic una opinió meva. Sí. Mira, els partits polítics que van de guais amb això de TikTok m'agafa referència d'aquesta gent, aquestes pel·lícules de Hollywood, de High School, que van els tres xulos Ah, sí, palangant sí. pel passillo, em semblen els mateixos guais. De pegar-li així amb la... No ho havia pensat mai i em sembla la millor referència per explicar la tonteria dels partits polítics al TikTok. No, total. Doncs, sí. Van de Total, guais total. i Doncs no, sí. sou Jo crec- guais. Crec que la notícia hauria de ser més que és el germà del Morat Qui és el germà del Morat? abans que és... Ja sabem. D'altra nacionalitat. Sí. Sí, per mi també. I Per l'altra- mi també. Crec que, clar, és que tu ets el Morat. Això també està molt a l'ordre del dia. Són les influències que té cada persona. O sigui, Clar. Lamine Yamal. Tothom està parlant de Lamine Yamal. Quines persones rodegen a Lamine Yamal? Clar. Doncs el Morat, igual. Quines persones rodegen al Morat, saps? Clar. A I part- que això no sempre és No sempre per és decisió positiu. Exacte, i no sempre per decisió pròpia. Simplement És has el teu crescut amb germà, aquest tipus de persones. és el teu germà. Probablement el Morat ja no faci aquestes coses. Sí, però que no O estem, o sigui, no estem dient que, o sigui, ni de conya que està bé el que ha passat, No, no, ni de evidentment, conya, evidentment, no, no, que- està fatal, que ha està molt d'estar malament. a la puta presó. Ha d'estar a la aquesta presó, persona. evidentment. La cosa No és passa que, res. és que a part el Morat comença els seus concerts amb 15 notícies amb bucle així de notícies seves com està detenido, no sé Sí, què, sí, sí. no sé quantos. Però No que cal- aquesta cançó surt això, Sí. de los que, en plan, Clar. ho diu, això de la boca, Sí, sí, és sí. que imagina. Sí. Bueno, ja està. Vull passar al joc, vale? Tens... Ara vaig en blanc, Va en blanc, vale. Vaig en A veure, blanc. explica'ns el joc. És el joc. El joc són 3 frases, vale? Vale. Curtet. Per fer... bueno, clar, 3 frases sí, per desempatar, per poder desempatar. Són unes frases i m'heu de dir qui les ha dit. És un Vale. personatge famós. Tu potser no coneixes a un, Adriana? Vas amb no passa desavantatge. res. Però jo crec que sí. Són 3 frases... Això significa que és molt conegut- esportista, vale? Visu ja, Sí, molt- jo amb els molt esports soc coneguda. molt Sí, són dolenta. dos esportistes i un que no és esportista. Vale. Vale? Llavors, començarem... Vinga, va. El micro. Començarem amb un dels dos esportistes, vale? Escolta, però... I va dir... Primer jo, després ella No, acaba no, el rebot di- o no? A la no vegada. fem rebot, Que ho a la digui vegada. primer. Sí, que ho digui primer. Vale. Tengo amigos que hacen juegos muy variados. Unos juegan al básquet y otros juegan al baloncesto. Sergio Ramos. Bé, punt per l'Adriana. Punt No per ho l'Adriana. sabies? Punt per l'Adriana. No Són ho molt fàcils. sabies? Són molt fàcils. No ho No sabies? en tenia ni idea. Hòstia, però... Per No en tenia favor, ni idea. Com és diuen els boníssim. dels de Girona, que he vist amb 3 gironins, ni idea. Vale, aquesta és una mica idea. més complicada. Us donaré una pista. És una mica més complicada, vale? Vale. No és esportista, però té diverses frases. Té Vale. diverses. Y aquesta és una d'elles. Porque después del año 14 viene el año 15. Mariano Rajoy. Sí! Bien!
1 a 1, 1 a 1. Les del Mariano me les sé totes. No falla. T'ho juro que això no està practicat, eh? No, jo em sabia que era Mariano. Jo sé, los catalanes hacen cosas. Jo no sé què és. Vale, i aquesta és d'un altre esportista. Vale? Aquesta és complicada, eh? No Vale. sé si l'endivinareu. Però és: soy el mejor jugador del mundo porque Messi no es de este planeta. Retirado. Això ni de conya ho pot dir el Cristiano Ronaldo. Número 1, vol dir que No és ho Cristiano fem Ronaldo. fora. Una persona que admiri a Messi. És... Voleu que us digui una altra frase d'aquest tio? Sí. Sí. Vale. O Aneu si no, pensant, aneu una pista d'aquest tio. Ha jugat al Barça? Ha jugat al Barça, sí. Neymar? No, Ronaldinho, no, Maradona, no, Stoikov? no. Rivaldo? Vale, o- una altra Ronaldo, frase. Ronaldo Nazario, el gordo. No, una otra frase. No conozco ningún jugador de la liga francesa, pero todos ellos saben quién soy yo. Oh! Ho tens o no ho tens? A la llengua el tinc. Però jo no el diré. No, tu no el diràs, Adriana, jo crec. Va, 5 segons i si no et perquè passem. la lletra comença i ja està. Això. Comença per la Z, Ja el seu sé nom. qui és, ara ho he vist. Ho has vist, no? Zlatan! Zlatan Ibrahimovic. Pues Saps clar qui que és sé Ibrahimovic? qui Vale. és. Mira, la meva Bueno. tieta li encantava. Vale, doncs són frases Bàsicament. seves. I té així, de frases. Zlatan. En plan, Vale, em sembla yo el mejor delantero de la Premier es Agüero. ¿Y tú? No, los leones no compiten con los humanos. Coses així, eh? Són molt bones. Prepotència total. Molt total. Da igual, però jugat us ha al agradat Barça, el vale, joc o no? Sí, està molt bé, està molt bé. És senzill, pim-pam. Jo portaré un dia, ara t'explicaré. Bueno, primer de tot anem a nits a l'estadi. Nits a l'estadi. Te van a dar el pomodoro. Tindràs molts problemes. Y me están embaucando algunos de ustedes. Estos ataques son como mosquitas. Aquesta ciutat que porta el nom del nostre club. Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. Que si a Monique no lo queremos, que si a Monique és de color... Vale. Mentrestant van sonant mites de nits a l'estadi, que en parlem amb moltíssims. Bueno, el que et volia dir és que jo acostumo a portar a vegades un joc, que és el joc de les portades. És molt bo. Perquè Vale. qui no ho sàpiga, a mi les portades dels diaris m'agraden molt, estic fent una col·lecció que vaig guardant exemplars i m'invento unes portades i algunes són certes, algunes no. Però això ho portarem per la setmana que ve. Avui som diumenge de Rams. Diumenge de Rams. Diumenge de Rams per la cara, però sí. Avui som diumenge, Avui dia som 5. diumenge de tot s'hi val, vull dir, Rams amb tot s'hi val, vull dir... Mira, avui té un tema que parlar, perquè... Per cert, perdó que talli. M'agrada molt la teva sintonia, m'encanta. Ja. M'encanta. Ja, És jo que no ho he també dit, vull però una, quan jo l'he no en escoltat tinc La cap. tindràs, però la tindràs. La tindràs. Vale. tindràs. D'acord. Avui parlarem de la situació del Barça i el seu retorn a l'Spotify Camp Nou. Em sap greu, Adriana, però sempre hi ha una secció una mica d'esports. Però bueno, espero que no vagis A mi, molt perduda. o sigui... Tu t'agrada Ja, els jo, esports? això sí que ho puc dir en veu alta. Jo sóc molt culer. I a Això mi és m'agrada important, el Barça sí. i m'agrada el futbol i m'agraden Això els és esports. molt important. Però no parlo gaire bé del tema dels esports. Sí, no, perquè però, no en sé. però per exemple, jo sempre crec es pot que jo t'he dit, aprendre que segurament no coneixés l'Ibrahimovic, perquè jo crec que la Laia no l'hagués conegut, a l'Ibrahimovic. No, però jo igualment he fallat amb la Zlatan, vull Sí, dir, no... però Nois, He vist- hem d'acceptar que les noies sí que sabem els Sí, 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 futbolistes sí, i sí, sabem sí, de sí, futbol. ho sabeu. Vol dir que segurament la Laia també ho sabria. Jo crec, Jo que crec- sí. pot Jo ser crec que que sí, Jo crec que no? sí. Després li preguntarem. Sí. Després de mesos d'espera, el club ha obtingut una autorització inicial de l'Ajuntament de Barcelona. Ajuntament de Barcelona. Cinta tensió, no? No vols posar no, cinta tensió? M'extenc perquè mai sabrem, potser puc acabar a l'Ajuntament de Barcelona. Així no dic res. L'Ajuntament de Barcelona està donant molts, però molts problemes amb l'obertura de l'Spotify Camp Nou. Ells expliquen que és una qüestió de seguretat. Jo crec que és una cosa més de política que de seguretat, però bueno, això són opinions personals, així que no em podeu dir res. Aquesta fase inicial es divideix en 3 etapes, vull dir, hi ha UA, UB i UC. La UA l'han acceptat. La UA inclou el gol sud i tribuna, que són 27.000 seients, Vale. i la UB afegeix el lateral, vull dir, 45.000. Llavors, UC ja són 60.000. Llavors, tot això, el Barça encara no ha pogut reobrir l'Spotify Camp Nou. Han anat a jugar a l'estadi Johan Cruyff, que és on juga el Barça Atlètic, el femení,
I ara hem anat a, amb tot el carinyo del món, a Montjuïc. El camp de les escaleres. Que jo quan anava allà, a ple hivern, tot gelat de fred, com no funcionava una escala, vull dir... Venga, hombre, a ver, que tampoco... No, es una Sí, mierda. sí. Yo quiero ir al campo caminando. Quan jugava l'Espanyol a Si Montjuïc, caminando llegabas. Ja, però escolta, però Espanya no és un equip de Barcelona. quan jugava vinga, l'Espanyol a seguim. Montjuïc, les escales elèctriques no estaven funcionals. I hi ha una altra cosa, i és que això és molt cert, i és que Piqué deia que l'Espanyol és de Cornellà, però ara el Barça és de Sant Joan d'Espí. O no? No, Per què? per què no? Perquè no és el nostre camp principal. Ah, vale. Seguim. La Seguim. raó... La raó... Veu veure la roda de premsa de Manolo, la pollita que li va fer al Barça o no? Qui és el Manolo? L'entrenador de l'Espanyol. Ah, Veu vale, veure o molt no? bé, seguim. La raó falta que la llicència Me callo. d'ocupació parcial és un permís clau que l'Ajuntament encara no ha emès. Tot i el club ja ha obtingut una llicència d'activitat i obres, que això és un gran pas, però aquesta situació ha obligat el Barça pues, a jugar partits de Champions com el dimecres al Barça-PSG, que van perdre, bueno, però no passa res. Llavors, el club el que està esperant és la fase 1B, que és 40.000. Encara? O sigui, no obrirà amb 27.000, obrirà ja amb 40.000. Clar, ells estan intentant obrir amb 40.000. Vale. Però clar, si aquesta no els hi donen, almenys que els hi donen la UA. Llavors, no obstant això, encara requereix certificats tècnics, ambientals i de seguretat. També em fa molta gràcia que crec que els veïns estan queixant-se, Encara? sembla, No sabia. de sonidos. Oh, el so. Això és com el Bernabéu. El so. Pup, pup. El Però Bernabéu. una cosa, qui treballa a l'Ajuntament? O sigui, qui va a veure les obres del Camp Nou? Aquesta és la Home, meva doncs pregunta. deuen haver tècnics d'urbanisme, tècnics de no sé què... Jo sempre penso i dic, quina mandra. Funcionarios, todos cobrando del bote. Carles, Ajuntament. Ajuntament, perdó, Ajuntament. I a sobre, tu no ets de Barcelona? És veritat, no sóc de Barcelona. Dic que que us no, donin o sigui, per sac. no és el teu Ajuntament. I el meu tampoc. Ja no, tampoc, jo sé La que sé preocupació que tenim molts culers, i jo sóc un d'ells, és que estem pagant un abonament elevat d'uns 1.300, 1.500 euros per no comptar la gent que ha comprat a l'anella entre UA i UB, que és entre tribuna i lateral, que hi ha, entenc. entre tribuna i lateral hi ha com palquetó. un aro, allà la gent ha comprat seients VIPs, vull dir, ha pagat 40.000 euros a l'any. Clar, i aquests 40.000 euros a l'any és per jugar tots els partits a l'Spotify Camp Nou i de moment estan jugant a Montjuïc. Llavors, aquest estadi ha costat 1.300 milions d'euros. Una altra cosa, l'Spotify com a marca, què passa? Què passa amb Spotify? Home, doncs que està pagant perquè el Camp Nou, perquè jugui Sí, al al Camp Camp Nou I de només moment... els hi foten samarretes? Clar, Sí. exacte. Que sabeu quina és la nova samarreta del Barça, el clàssic Quina? o no? No la sabeu? No. No. Voleu que la digui o no? Sí, sí, perquè no me'n recordo gaire bé, però era com és... Ed Sheeran. Ed Ai, Sheeran. és veritat! M'encanta! Sheeran! Mira, Mira la Little, porta. Little! Aquest és el President, Sheeran. president! És que, vull dir, Em cau molt bé. jo, Joan, Jan, jo t'estimo molt i no sé què està passant. Llavors, per mi no és culpa del Barça perquè el tema de les obres és una cosa que va a part, va que a part. va a part i que li costa mite. Aquí, mira, els nois, És un mito. Luz de Gas era un lloc recurrent per ell, vull dir, los jueves le gustaba ir, con su champán y sus amiguitas. I sus amiguitos. Bueno, Sus Mira, amiguitas. mira. voleu que es digui la meva opinió sobre el Camp Nou? Sí, però abans això. Vale, sí, Llavors, acaba. la meva pregunta és, què és responsabilitat de l'Ajuntament, del club o dels dos? La meva pregunta. La meva així a pregunta l'aire. és- Ni que no tingueu Bueno, sí. molt tracte, vull dir, estem veient que el Barça està ja per jugar, vull dir, les imatges es veu que poden Sí. jugar dins. Jo també t'he de dir que jo, si anés, voldria anar amb casco. Vale. Per Que si no acaso. m'il·lusionin. Clar, que no Vale. m'il·lusionen. Que no t'il·lusionin. no sé si el problema és per un costat o per l'altre. Jo crec que el problema ha estat, primer, del Barça, perquè el Barça s'ha volgut anticipar massa Ha volgut dir la el data. retorn. Això Ha volgut sí. dir la data i s'ha equivocat. No l'ha dit. Aquí el Barça s'ha equivocat. Per què? Sagrada Família o Camp Nou, posa aquí... No, per què? Clar, és que... No, Qui acaba abans? És que Clar, això, Aquesta és la pregunta, és la això és pregunta. un problema, això és un problema. Vale, per què? Perquè el Barça crec que ha volgut anticipar-se massa, o sigui,
tenia moltes ganes de tornar al Camp Nou, però si tu als aficionats els hi dius, mira, tornarem d'aquí 3 anys, T'il·lusiona. els aficionats ja saben que d'aquí 3 anys, però d'aquí 3 anys. I li és s'esperen. igual 3 anys que un, però el Barça ha volgut fer-ho en un. I en un any no tens un estadi acabat. No el tens. I més persones com els culers, que esperem alguna cosa grossa i ho esperem, i de veritat, i ho esperem. Però clar, és que amb el nou Camp Nou ens van fent il·lusions. I l'altre problema, crec que l'Ajuntament ha donat il·lusions al Barça, perquè si no el Barça no llença aquesta data. Òbviament, I llavors, cada cop que va l'Ajuntament es genera una data, sí, segur que ho tindreu, no sé què, aquest dia. I menteixen. Hi ha dos problemes. Te les foten amb bufetada negra. Exacte. Sí, hi ha dos problemes. Mira, amb aquest partit hi podreu anar i de repente l'Ajuntament fa una roda de premsa i diu no. I tu quedes com, què? Com que no? Vull dir, Ajuntament de Barcelona, què? Estàs vacilant? Sí, exacte. Jo crec que dins de l'Ajuntament pot ser, hi ha divisió d'opinions, pot ser que hi hagi obrers o arquitectes que diuen que sí. Hi ha gent de l'Espanyol allà traient les pedres, pim, pim, pim. Que sí, i gent que diu que no. El problema és que el Barça va posar la data de... Ara no sé quan és el Gampera. 15 d'agost? Vau veure el vídeo del teaser del Timbaler del Bruc? Sí, jo ho vaig veure, això. A mi, clar, és que a mi em va entrar una il·lusió sobre el Timbaler del Bruc, que dic, és que no puc, no m'aguanto. I que és del meu poble, el Timbaler del Bruc, és del meu poble. És de Sant Pedó, És de Sant Pedó, el Timbaler del Bruc és de Sant Pedó. Si la gent no sap, l'Adriana Arce és de Sant Pedó. Em foten el vídeo i després em diuen que no... Pues em vaig posar trista, però bueno, sí. El Doppel Manets. Aquest és el cas, i a sobre també el cas és que la gent té massa il·lusió, i més com està funcionant l'equip de Hansi Flick. I hi ha molta il·lusió i amb la il·lusió de la gent no es pot jugar. No es pot jugar i estan jugant. Imagineu la tornada al Camp Nou. Brutal. Us ho imagineu. Sí. Brutal. I és, bueno, bàsicament, que amb el Barça no es juga. Sigo Ajuntament de Barcelona, sigo l'Enmoasc, com si sigo la Pepita de la calle. Vinga, adeu, ens veiem de nits a l'estadi, passem a la nova secció, que no sé ni com es diu. Vale, jo encara no tinc sintonia. No té sintonia. D'acord? No passa però res. pensaré una superxula. Però pots posar sintonia, si vols. El Javi t'inventa, Javi, ponme musiquita. ¿Vale? Hay una fiesta en mi casa. Vengan. Será muy divertido. Perfecte. La meva nova secció, vale, nois, es dirà... És una mica guafiestes, vale? Però es dirà no tot s'hi val. Perquè jo penso que és veritat que no tot s'hi val. Em sembla bé. De què parlarem aquí? Hòstia, que tinguem una integrant... Sí, és una mica més sèria. Deixa parlar. Sí, soc una integrant una mica més sèria, em sap greu. Parlarem de temes una mica més... Profuns. Que per alguns són avorrits, no profuns, però podem criticar coses que a mi em semblen interessants, o podem parlar de música que a mi també m'agrada molt. Trenquem la quarta paret. Sí? Vale. I per començar així una mica ràpid, per ja no recomanar-vos 50 cançons i dir-vos aquesta cançó és increïble amb aquest grup de no sé què, havia pensat de fer un joc. Vale? Es diu Bucles de la setmana. Potser l'heu sentit ja, perquè ja s'està repetint bastant i a mi em sembla una bona manera de recomanar cançons, no? De què es tracta? Cadascú, vale? Jo tinc 3 preparades, haurà de dir una cançó, vale? Que hagi estat en bucle tota la setmana. Vale? La llista que estem en bucle de l'Spotify, no sé si la feu servir. No. Vale. No la facis servir, sempre és millor escoltar nova música, però bueno, ho pots mirar d'allà, així saps quina ha sigut com les cançons que has escoltat més aquesta setmana, no? I així, doncs, entre nosaltres ens recomanem coses. Em sembla perfecte. Ens recomanem ja l'ambient d'aquestes coses, vale? Ara ho veureu. Començo jo, si voleu, posant una cançó recomanant-vos i ja després tireu vosaltres, vale? No sé si ho sabeu, però a mi, a part d'escriure i parlar de música, també m'agrada molt viure-la. Així que m'encanten els festivals, m'encanten els concerts, bla, bla, no? I aquesta setmana... No, la setmana passada vaig anar a Offspring. Vale. Que això va fora, però us ho recomano també. On és? Offspring són és una banda de punk d'Amèrica de los i van venir a Badalona. I va ser espectacular. Badalona, va ser com reconnectar amb la meva infància. Però bueno, que no estava parlant d'això. Territori on no toca. Sí, crec que va ser el primer cop que anava a Badalona en tota la meva vida. En sèrio? Sí. Jo sol he anat un cop. Sí. Amb mi, vas anar? Sí, no tinc res en contra. No, bé, superbé. Jo vaig molt a Badalona Arbitra. Superbé. El problema és que Badalona... Tu ets de Badalona, ja? Qui és de Badalona? Qui és de Badalona? Ningú. Vale. Què passa? Dic que has anat a Badalona i has tornat intacte. Uepa! No tot s'hi val en aquesta secció, així que cuidadin amb els comentaris. El que us estava dient, no canviem de tema, Offspring us el recomano, vale? A part. Perfecte. Vinc a dir-vos el meu bucle de la setmana que me l'he estat preparant per viure-la aquest dissabte. Aquest dissabte, a Barcelona, divendres i dissabte, es fa el Festival B, que també es diu Cara B, que és un festival una mica més
Odio aquesta paraula, d'acord? Em sap molt de greu, però és així una mica més de música alternativa. Vale. D'acord? Així que potser no... Què significa alternativa? No va Quevedo. No és comuna. No va Quevedo, no va... No, vale? Petits artistes. Però, sí, petits... Tampoc et pensis, grossos ja. Vale. Però també van petits. I us vinc a recomanar com la cançó que tinc més ganes d'escoltar en aquell moment. Perfecte. Vale? Es diu Baby Romeo. Vale. L'heu escoltat? No. I és de Russowski i Ralphie Chu. Russowski va... No bé, ve Ralphie Chu. Però bueno, la posem. A veure si us agrada. Us agrada? És molt chill. És que a sobre em recorda, no sé qui em recorda, però em recorda una cançó. Bueno, boníssima, d'acord? Ja està, jo us recomano... Uau, m'ha agradat, eh? Sí, que és molt bona. M'ha pegat un clonc que sí, és com una cançó per anar al bus. És que a mi me'n recorda una cançó molt bona, però que m'encantava. A mi també, m'ha donat una vibra... És molt guai. Me l'apunto, però m'agrada. Vale, després, bueno, digueu-me vosaltres una ara. Després ja diré jo les meves altres dues. Diem... Jo et dic la meva recomanació. La meva recomanació... el vostre bucle de la setmana. Sí, exacte, el meu bucle de la setmana trenca totalment amb aquest cànon. Doncs espera't, et dic jo el Perfecte. meu. Perfecte. Vale, el meu bucle de la setmana, però ja fa mesos que estic amb el grup de música Oasis, te dic la cançó perquè, bueno, posa-la, així sabreu quina és. Pots tirar una mica endavant, si vols. M'encanta. Don't be scared. Your destiny may keep you young. Ara. 'Cause all of the stars have faded away. Just try not to worry. You'll see them someday. M'encanta. Oasis, vull dir... Sí. Vaig parlar amb un company del Jan, que està aquí a darrere, amb el Marcos, tot calentada de agafem vols. No. Si me coste 1.000 euros, pago 1.000 euros i me'n vaig a Londres, a Irlanda, a Dublín, a un Sonic. No, és que era molt car i no quedaven entrades. Da igual. No, però me quito 4 meses de sueldo. ¿Te quitas el riñón o no? Me'l trec, me'l trec i li dic, aquí tens. Jo crec que no vindran a Barcelona, però quan no vinguin a diguis Barcelona, jo crec que no. Però bueno. Creus que s'omplirà? Creus que serà rotllo Coldplay o Oasis? Jo crec que hauria de ser més que Coldplay. Més que Coldplay? És un debat molt gran, això. Mira, ve Oasis aquí, vaig al Santa Eulàlia i me compro el gorrito de pescador de l'Stone Island i me poso full Oasis. Sí, jo també. No, Oasis a mi. M'encanta. Molt bé, bona recomanació. Ara ve el susto. Sí. Bucle de la setmana, i és que aquesta cançó la tinc en bucle des de que vaig estar a Menorca a l'agost. I és una cançó peculiar. Bueno, peculiar. És una cançó francesa, i ja sabeu com són els francesos. Com són els francesos? Són peculiars. Són peculiars. El trap francès... Trenca el cànon. Bueno, va. Posa l'estribillo, avança una mica. Sortez les armes, triangle des babilles. Sortez les armes, sortez les armes, triangle des babilles. Ara trenca. J'ai trop mis mes lunettes, j'ai mal aux yeux. Je suis venu régler tous mes contentieux. Sortez les armes à feu, on n'est pas du genre à se faire menacer. Sortez les armes à feu, sortez les armes. Qui és aquest? No sé qui canta aquesta cançó, però tio, si jo estic amb els AirPods Pro, amb els AirPods Pro al carrer així, i la gent em mira i diu, què collons fa aquest puto boig? Què collons fa aquest puto boig fent així al mig del carrer? Però, en sèrio, Sí, literalment, va pel carrer. Escolta una cosa. És boníssima aquesta cançó, t'ho juro. De tot s'aprèn. Tu no t'imagines discoteca tot tancat, llums vermelles i tothom al o no? És un... Per acabar els meus dos bucles,
Primer, vau veure la pirotècnia la setmana passada? No, No ho vaig vau veure? arribar tard. Sabeu que sempre hi ha un artista important de Catalunya que tria les cançons que surten quan fa la pirotècnia. L'any passat vale, no sí, salia? ja la vaig veure. Vale, no la vaig veure, però l'any passat vam anar. I aquest any va sortir el meu grup preferit, bueno, un dels meus grups preferits, que és Estopa. No? I els hi van fer com una mini entrevista i els hi van haver de preguntar com coses sobre les cançons que van posar. I van començar amb Si te vas d'Extremoduro, que és com la meva cançó preferida per excel·lència. I van dir que per ells la seva cançó preferida d'Extremoduro era Puta. I jo feia molts anys que no l'escoltava. Jo només vull que escolteu la intro. Vale? Per mi, la millor intro amb guitarra de la història. Són increïbles, són increïbles. Avança amb la cançó. A veure. Una mica més. No us agrada? A mi m'agrada. Sí, a mi m'agrada, escolta. El rock ha de tornar, A mi vale? m'agrada, però escoltant mitja hora de rock és com que el cap em fa un pam, saps? Jo ara tinc un problema, que me n'he anat enrere ja. Tu saps una cosa d'Estopa o no? Tu saps Digue'm. la nova notícia d'Estopa? Jo soc molt I és friqui. que no sé com es diuen els dos cantants. El David. El David ha començat a estudiar història a la UB. Ho sé, A la UB! ho sé. Ho han dit, se m'ha Jo avançat. seria la il·lusió de la meva vida que fos company meu de En classe. sèrio? Més que el Martín Barra! És que per mi el David Estopa és... Tenim un exdiputat. Forma part de la meva família. Tenim amb un polític a Tenim un classe. polític a classe. 67 anys té el Martín? No ho sé quants. Sí, 67. Però bueno, us ha agradat o no Extremoduro? A mi m'agrada, però... Forta menció a Robert. Jo és el que Escolta'm, t'estic dient. proveu, no, prova-ho. El que has de fer és posar-te el disc sencer, perquè els discos estan pensats, encara que no sapigueu molts cops, perquè estiguin escoltats seguits. Vale. És a dir, des de la primera cançó fins a l'última. Veureu que no us fa mal de cap. Però que Vale. si us poseu xumba-xumba, No, 4 cançons seguides, doncs normal. No, però jo, primer de tot, jo no escolto xumba-xumba, però jo tinc un problema que jo he tirat enrere el rock. Vale, però... Jo estic a un rock de Beatles, Oasis, escolta, tot molt més que lent. tenim coses nacionals molt xules, de veritat, escolta-ho. Ho escoltaré, ho escoltaré. Ho faré. No, a veure, Estopa, vull dir... Estopa és diferent. Escolta Extremoduro, em faràs Extremoduro? cas. Vale, Vale? I després el Robe, que ja en parlarem un altre dia del Robe, vale? Que vull parlar d'ell. Vale? I com a tercera cançó... I com a tercera cançó... Que m'encanta el grup de música aquest. Vale, és veritat, perquè és que li he xivat abans, d'acord, aquesta, perquè sabia que li agradaria. A veure, poseu-me-la una mica al principi. És que ja a l'inici A mi m'agrada molt també. S'ha de dir, no sé si és la meva cançó preferida de Manel. La meva cançó és... La meva no. Mira, però jo crec que de les que més. És que a mi m'agrada molt Benvolgut, Vale. Per mi Benvolgut és de les millors. Sí. A mi Boomerang. I m'agrada molt Boomerang, també. I d'aniversari. No, jo crec que és aquesta. Jo crec que és aquesta. És que aquesta... Sí? Aquesta també és molt bona. Vale. Aquesta me l'he d'apuntar, Es diu perquè no me'n recordo. el nom. Criticarem les noves modes de pentinats. Sí. És preciosa. És molt bona. És que el Manel el que fa és que fa poesia a les seves cançons. Fa poesia. Fa molta poesia. I m'agrada molt. En parlarem algun I és dia en plan- d'aquesta separació. De què? De la separació Del Guillem, sí. Parlarem del Guillem com a solete. Com vulguis. Sí? Com vulguis. Vols parlar-ne un dia? M'agradaria parlar, sí. Vale, farem. Perquè jo no m'escolto ara el Guillem, Vale. Bueno, jo ara torno a escoltar Manel i és de les millors coses que m'ha tornat a passar amb la música. Així que recomanadíssima. Us ha agradat? A mi m'agrada molt. Vols que anem a l'última? Tu tens una, Que és una meva? Carles? Vale, anem a l'última. Pues si vols anem a l'última, que aquesta és d'aquesta setmana, vale? Que a mi m'agrada molt. Posa-la, del Richard. Aquest és dels d'abans, Sí, això que t'agrada a tu. Hem de fer una playlist conjunta, vale? Vale, i saps- Playlist tot s'hi va. Podem fer playlist del bucle, de Clar, les és bucles, veritat. playlist dels bucles, i després de cada I compartim a la I ho gent. compartim a la Clar. gent, que la Em gent sembla, s'escolti. em sembla perfecte. Podem fer, vale, playlist, la farem perfecte. i la podem posar a la descripció. En bucle tot s'hi va. Perfecte. I després el que també podem fer és posar un top de cada bucle. O sigui, un top. Cada programa... Vale. Tu portaràs el bucle de la setmana a cada programa? Jo sí que tinc pensat, és veritat que aquest és el primer programa, l'he portat una mica més llarg, així Vale. que pot semblar una cançó cada un. Perfecte. Vale. Doncs podem fer top.
Vale, em sembla bé. La meva estarà l'última, ja ho sé, no us agrada tant. No passa res, no passa res. Està bé. Però Està bé, segur que per altra gent està la primera, perfecte. Exacte. Clar. I tenim aquí això és la gràcia. gent a fora que prefereix. La meva primera, la puc dir, la que m'ha agradat més d'avui és la d'Oasis. És que Oasis... La del Carlos. M'ha agradat moltíssim. Vale, jo crec que va, Manel. I jo crec que a la gent també la podem ajudar perquè els hi diem el nom, els hi diem quin grup de música és, perquè molta gent té el programa d'escoltar-ho a la ràdio, i no saber quina estar al cançó cotxe és, i no saber quin nom és la cançó. I posar el Shazam allà con les prises. Ja, i no... veritat. Aquí posem els noms i fem la playlist conjunta. Vale, em sembla bé. Mira, l'altre dia, gràcies al Javi, que va fer aquell exercici del Kilian, havia moltes cançons que me sabia i que m'agraden moltíssim, però no sabia el nom i n'he afegit 6 o 7 a la meva llista. Grande Javi, gràcies. Grande Javi. Vale, doncs... Ara, Carlos, volia parlar una mica també d'un tema una mica més sèrio, Vale. Que és el valor de llegir. No sé si vas veure tu el vídeo de la Maria Pombo, no, que va no penjar el vaig veure. fa un temps, principis La de segueixo, setembre. la Maria la segueixo, però no l'he vist. Vale. Doncs ella va dir una cosa sobre el tema de lectura. Vale. Que ella tenia a l'estanteria uns llibres i li van dir, uai, segur que no els llegeixes. I va dir això. A veure, podem escoltar? Lo voy a decir. Creo que hay que empezar a superar que hay gente que no le gusta leer. Y encima no sois mejores porque os guste leer. Ahora, en serio, a todos nos han inculcado en algún momento de nuestra vida la lectura. En el colegio, en casa. O sea, todos hemos tenido que probar el leer un libro. Hay gente que le gusta y hay gente que no. Yo tengo una hermana influencer también, digo lo de influencer porque parece que los influencers ninguno leemos. Mi hermana devora libros y sin embargo mi otra hermana, que es piloto, no ha salido un libro en su vida, yo creo. Entonces, leo cosas, sí, leo cosas porque me interesa ese tema en específico, pero no me cojo un libro y me leo una historia en mi cama y no pasa nada y de verdad hay que superarlo. O sea, no a todo el mundo le gusta leer. A mí me encantan los libros de interiorismo, me apasionan y me encantan los libros de moda, de modelos icónicas. Me apasionan y me puedo pasar mucho tiempo viéndolos y viendo las fotografías y apreciando la fotografía o apreciando la casa que me enseña el libro de interiorismo. Bueno, no ho havies escoltat. No ho he escoltat, però estic molt, però molt d'acord amb ella. Sí? Vull dir, la gent dona la sensació que si tu no llegeixes, ets tonto. Vale. I no estic d'acord amb Sí, això. el debat en si no és menor. No. Realment llegir ens fa millors? O sigui, clar, això és un debat bastant gros. Ella ha dit com una sentència molt forta i jo crec que no s'ha parat a pensar realment si realment llegir ens fa millors. Vale? I jo vinc aquí per dir que és cert que llegir no ens fa automàticament superiors moralment, ni com a persones, ni com a intel·ligència, ni com res. Directament. Però és veritat que vull analitzar una mica més a fondo si realment llegir pot aportar alguna cosa a la vida de les persones. Vale? Jo soc una gran lectora, no sé si ho sabeu. Ho sabem. Vale? A mi m'agrada molt llegir. I jo quan vaig veure aquest vídeo em vaig sorprendre molt perquè vaig dir, és que això pot fer molt mal. Molt mal. Perquè jo sóc una gran defensora de que tothom hauria de llegir una mica la vida i al veure aquest vídeo vaig pensar que es podia agafar per una banda que no ho era. Per part de les persones que la critiquen i les que no, però volia parlar una mica, no? Així que m'he estat informant una mica, d'acord? Vale. I dic, bueno, després, a part de parlar de tot el sentimentalisme que hi ha darrere de la lectura i dels mons on et pot arribar a transformar, no? Volia parlar també una mica de l'essència. Vale? Ok. Hi ha 3 coses per als quals llegir et pot fer automàticament millor. Primer és per la neurociència, d'acord? Perquè està estudiat científicament que reorganitza les neurones soles. Vale? Després, per la psicologia, diu que també fomenta l'empatia i la capacitat d'imaginar mons on tu puguis arribar a estar millor. I després, per al tema de la teràpia, el que et fa és et crea com un aïllament a tu mateix, però no un aïllament d'aquests de tancar-te a casa i estar sol, sinó de veure que, en plan, que ets capaç de veure altres coses que no podies arribar a veure. D'acord? Ara ja tenim 3 coses científicament demostrades que per al qual llegir és millor. Vale? Vale. Després, aquestes paraules de Maria Pombo, que és una de les influències més seguides del món, amb aquest rebombori de les xarxes, doncs van fer que les persones es preguntessin si realment eren millors aquestes persones. Jo només et dic que Mussolini, per exemple, llegia, que Hitler llegia, i automàticament potser no els hi feia millors persones. Però és veritat que les persones que llegim no llegim per ser millors que ningú, sinó que llegim per estar més complets, més lliures i per viure amb més humanitat amb nosaltres mateixos. Vale? Després, jo mateixa
algun cop m'han dit lo típic de ostres, llegeixes, et creus superior moralment, perquè jo, de vegades, penjo històries amb les lectures que llegeixo. No ho has vist mai? Sí, ho he vist. Jo tinc una destacadeta a l'Instagram amb un símbol d'un llibre. Posa llibres. I allà comparteixo jo totes les lectures que he fet durant aquest últim any i mig. Porto penjant les lectures. No sé, llegeixo 2 llibres cada mes, 3 llibres cada mes, més o menys. No les penjo totes, penjo bastantes. Vale? I algun cop m'han contestat dient que pesada ets llegint el llibre del rotllo. No ens importa. Però jo no ho faig perquè la gent pensi ui, que intel·ligent és aquesta noia que llegeix. Jo ho faig és com un espai meu que tinc per recomanar les coses que llegeixo jo i perquè si algú ha llegit la mateixa cosa que jo em pugui contestar. A part que el perfil és teu. Clar, a part que el perfil és meu, jo faig el que em doni la gana, com la Maria Pombo pot fer el que li doni la gana dient aquestes coses. És veritat que penso que s'ha d'anar amb cuidado amb les coses que dius i més amb aquests temes. Però penso que llegir és veritat que no ens fa superiorment morals i com a persones, no ens fa millors com a persones, però alguna cosa de sentir-te més complet ha de tenir a veure. Això primer de tot. Després, també em vaig estar informant una mica més, no sé si saps qui és el periodista José Ruiz Mantilla, saps qui és? José Ruiz Mantilla, és un periodista que sempre fa com aquest tipus d'opinions i aquest tipus de crítiques i vaig llegir què ell deia. O sigui, contestava la Maria Pombo especialment, no? I li deia, llegir no ens fa millors. No ho fem per vici, per plaer i per por buit. Ho fem per debilitat i per adonar-nos que no som ningú i que com més llegim, menys sabem. Vale? Vol dir que com més llegim, menys sabem. Ens adonem que no sabem tant com ens pensàvem. Vale. O sigui, potser llegint ens fa encara més tontos, ens fa encara sentir que som més tontos. D'acord? Però potser no és així. Potser no és així, jo penso que no és així, però com entendre que en realitat llegir moltes coses no sempre és com aportar a tu molt coneixement i molta intel·ligència, sinó veure que en realitat tu ets molt petit, també és una manera d'entendre les coses millor, saps? I una mica per acabar, volia dir que la lectura, justament l'important de la lectura, no, és aquesta contradicció, que és com una fragilitat i una inconsciència existencial, però també a la vegada et pot portar una fortalesa molt forta, la lectura, no? Que és saber qui ets tu realment i què vols ser, perquè tens com un marge molt gros d'experiències i d'aventures i de coses que t'ensenya. Així que sí, li hem de donar la raó a Maria Pombo amb una cosa que llegir no ens fa automàticament millors, però alhora és d'una arrogància molt buida. Bastant. Pensar que no llegir ens fa igual de complets que llegir. Vale? Perquè els llibres no són només un trofeu que tens a tu casa per portar, sinó que és una cosa que m'encanta perquè m'estàs escoltant com superatent. Sí, estic molt atent. Vull dir, és que és molt interessant el que estàs dient. Aquells tres borinots estiguen rient. Però jo aguanto molt, vull dir, ja estic acostumat. El que estava dient, digue'm, que jo penso que els llibres no s'han de tenir com a trofeus a casa. No. Però sí que s'han de tenir com a companys per complementar la vida personal d'algú. I per acabar, i per contestar a la Maria Pombo, com diu el periodista... Bueno, si li has de dir un missatge a la càmera. El missatge de la càmera? Sí, sempre va a la càmera el missatge. D'acord. Jo volia literalment parafrasejar el que ha dit ell, que és que leer no nos hace mejores, però no leer te hace mejor a ti. Ja està. Se queda allí. És el meu final. Tu què penses? Òbviament, opina. Clar, ara has d'opinar tu. Mira, saps el que passa? Que jo, per exemple, quan jo llegeixo llibres, a mi m'agrada llegir llibres, però d'un cert tema. Vale. Vull dir, esports. Vale. I d'esports. Sí que m'ha passat que algun cop, llegint alguna cosa que m'interessa, perquè són coses que m'interessen a mi, quan a mi m'interessen les coses, poso temps, poso hores per llegir, ho he volgut penjar també a Instagram i sempre m'han dit, ostres, què et fas, l'interessant? No és que em fas l'interessant o no, sinó que vull compartir que aquesta visió d'aquest tal periodista jo la comparteixo també. I que és una opinió que a mi també m'agrada i per això la mostro a terceres persones. També he de dir que el tema de la lectura, als periodistes, com volem ser nosaltres dos, ens ajuda. Ens ajuda amb moltíssimes coses. Primer de tot, amb tema de dialecte, tema de sintaxi, amb temes de noves paraules que nosaltres acabem descobrint. I sobretot, que nosaltres, els periodistes, que ara el periodisme està molt lligat amb el tema audiovisual, també t'ajuda a que tu, al poder-te transportar-te per altres mons, la teva creativitat del teu cervell se torna a activar i està treballant. Clar. Perquè el ChatGPT, una cosa dolenta que té,
és que ens està fent l'eina, ens està fent la feina i estem perdent la forma d'escriure, la forma de ser nosaltres, quines coses volem nosaltres transmetre. Òbviament, i ja això no només el els xat periodistes. ho està traient. No són els periodistes, sinó l'altra gent. L'altra gent, sí. I que jo a mi, o sigui, a mi ja llegir ja qualsevol cosa em sembla bé. És veritat que els llibres d'autoajuda no, que això ja sí que serà un altre tema. Un altre tema que parlar. Però llegir qualsevol cosa ja està bé per millorar la comprensió lectora i qualsevol cosa. Però, ostres, dir que no llegir és el mateix que llegir? Això no. Això és un error. És un error. I també penso que t'has d'obrir portes i no només llegir de les coses que t'interessen. També tens raó. Per poder pensar i parlar críticament sobre les coses. No? Sí, totalment d'acord. Així que això, que llegiu, que ja està, que llegiu. Ja recomanaré llibres. A llegir a casa. Llegir i a mirar pel·lícules. Ara no, però el pròxim dia sí. També mirar pel·lícules, no? També mirar pel·lícules. Ja tenim un senyor que no falla. Aquell que està... El del mig? No, el del mig. El del mig, que tenim 4 hores de pel·lícules i la profe... Aquesta pel·lícula... Profe, jo me la sé, no sé què. No falla. No he vist ninguna. O sea, no haber visto la lista de Schindler... No l'han vist, no l'he vist. Vale, no parlaré d'això. No l'he vist. Bueno, fins aquí el primer episodi de la temporada 2 amb l'Adrián Arce. El Marc ha tingut de marxar i m'ha agradat bastant la secció aquesta. M'ha agradat que la gent opinés sobre el tema de llegir perquè crec que és un tema tabú, que la gent no vol parlar, que la gent que llegeix es pensen que són millors i la gent que no llegeix es pensa que no són tan millors i que són més tontos. O que la gent que llegeix és friqui. Exacte, això també pot passar. Però bueno, com que el món és així, el món està ple d'etiquetes, està ple de crítiques i que mai, però mai podrem intentar portar-lo al nostre terreny. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, per escoltar-nos. A vosaltres. I fins aquí i ens veiem la pròxima setmana amb Tot s'hi val, menys la secció de l'Adri, que no tot s'hi val. Carlos Roger, Marc Garcia i Adriana Arce a Tot s'hi val, temporada 2. I aquesta vegada més salvatge que mai.